Bé, bon dia. Hem vingut aquí davant d'aquesta entitat bancària precisament perquè simbolitza la gran estafa que el sistema financer espanyol està provocant en la ciutadania tant d'Espanya com, evidentment, de Catalunya, perquè també hi ha entitats financeres catalanes que estan implicades. Aquí hi ha hagut incompetències importants de determinats directius, de determinats bancs, que nosaltres reclamem que siguin jutjats, alguns ja han començat a ser-ho, perquè el que han estat fent és, utilitzant diners dels ciutadans que han dipositat en les seves entitats financeres, per tapar les vergonyes dels seus jocs especulatius. Però també hi ha hagut incompetències, per exemple, del governador del Banc d'Espanya, que en el seu moment no va preveure el que podria passar amb l'esclat d'aquesta bombolla immobiliària. Mireu, aquest banc és nostre. Aquest banc és nostre, nosaltres l'hem pagat. L'hem pagat i, per tant, el que reclamem nosaltres és que hi hagi una banca pública, amb aquestes i amb totes les entitats que han estat finançades amb el frau. Que hi hagi una banca pública perquè no passi el que està passant, per exemple, amb el tema dels desnonaments. Aquesta banca pública ha de donar crèdit a la petita i mitjana empresa i ha de donar crèdit a les famílies perquè no estiguin sofrint el drama que estan sofrint. Però, a més, els hi exigim que posin a disposició d'un banc públic de lloguer social tots els pisos fruit d'aquests desnonaments. El que passa que nosaltres, les nostres propostes van més enllà. D'entrada hauríem d'obrir, reobrir les comissions parlamentàries del Parlament de Catalunya per investigar què ha passat amb les preferents. La Caixa no se'n pot escapar, també. Aquí hi ha hagut una altra estafa. La Caixa de Girona potser no se n'hauria d'escapar tampoc. Aquí hi ha una altra estafa. Cal reobrir les comissions d'investigació perquè què ha passat amb el drama de les preferents que estan patint, per exemple, amb els pensionistes. Hem d'anar més enllà. Hem de modificar l'article que es va retocar de la Constitució, que estipulava que primer s'havia de pagar els interessos dels bancs i després els diners que quedaven per tota la resta. Nosaltres diem tot el contrari. El que hem de fer és qüestionar el deute. Aquest qüestionament del deute passa per dos llocs. Un, reclamar una moratòria immediata del pagament dels interessos, del deute sobirà, i dos, hem de fer una auditoria ciutadana d'aquest deute per veure quina part del deute és legítim, és a dir, s'ha fet servir per aquells serveis que són necessaris per la població, i quina part del deute és il·legítim. Allò que considerem il·legítim creiem que no s'ha de pagar fins que no estiguin cobertes totes les necessitats bàsiques de la població.